I quan arriba el dia ens preguntem: on trobarem llum en aquesta ombra interminable? La pèrdua que carreguem, un oceà que hem de travessar. Hem desafiat el ventre de la bèstia. Hem après que el silenci no és sempre sinònim de pau i que les normes i nocions del que és just no sempre són justes. I no obstant això, l'alba ens pertany encara abans que això ho sabéssim. D'alguna manera ho hem fet. D'alguna manera hem capejat i presenciat una nació que no està trencada, sinó senzillament inacabada. Nosaltres, els successors d'un país i d'una època, en què una noia negra i flaca, descendent d'esclaus i criada per una mare sense marit, pot somiar amb ser la president només per trobar-se declamant per a un mateix. Sí, no som polits i estem lluny de ser prístins, però saber-ho no denota que estiguem batallant per formar una unió que sigui perfecta. Ens esforcem per forjar una unió amb un propòsit, per constituir un país compromès amb totes les cultures, colors i condicions dels homes. I per això no mirem el que s'interposa entre nosaltres, sinó el que està davant de nosaltres i tanquem la bretxa perquè sabem que per anteposar el nostre futur hem, d'abans de res, apartar les diferències. I deixem les armes per poder abraçar-nos, amb braços estesos els uns als altres. Busquem que no hi hagi mal per a ningú i l'harmonia de tots. Que el món digui, almenys, que això és cert. Que fins i tot, quan vam estar afligits, vam créixer. Que fins i tot, quan era dolorós, vam tenir esperança. Que quan ens hem cansat, vam seguir esforçant-nos. Que per sempre estarem units, victoriosos, no perquè mai més coneixerem la derrota, sinó perquè mai més sembrarem divisions. L'Escriptura ens diu: albirà que cadascú seurà sota la seva pròpia vinya o figuera. I ningú no podrà atemorir, si hem de viure a l'altura d'aquests temps. Llavors la victòria no estarà a la fulla de l'espasa, sinó en tots els ponts que hem fet. Perquè aquesta és la promesa de la llum, el turó que escalem. Si de veritat ens entrevim, és perquè ser americà és més que un orgull que vam heretar. És el passat que trepitgem. I com el reparem? Hem vist una força que destrossaria la nostra nació abans que compartir-la. Destruiria el nostre país si això signifiqués retardar la democràcia. I aquest esforç per poc aconsegueix l'èxit. Però encara que la democràcia pot periòdicament retardar-se, mai no pot ser derrotada de forma permanent. En aquesta veritat, en aquesta fe, confiem, perquè mentre tenim els ulls posats al futur, la història té els ulls posats en nosaltres. Aquesta és l'era de la justa redempció. Vam témer en el seu inici. No ens sentim preparats per ser els seus hereus, d'una hora tan plena de terror, però en ella trobem el poder per escriure un inèdit capítol, per oferir-nos a nosaltres l'esperança i el riure. Així que mentre un cop ens hem preguntat com podríem prevaldre sobre la catàstrofe, ara preguntem com podria la catàstrofe prevaldre entre nosaltres. No tornarem ja al que va ser, sinó al que serà. Un país malferit, però sencer. Benèvol, però audaç. Ferotge i lliure. No donarem marxa enrere al que va ser, ni hi haurà una interrupció per ser intimidats, perquè sabem que la nostra inacció i la nostra inèrcia serien l'herència de les generacions venideres. Els nostres errors es converteixen en les seves càrregues. Però una cosa és certa: si fusionem la misericòrdia amb la força i la força amb el dret, llavors l'amor serà convertit en el llegat i canviarà el patrimoni inalienable que adquireixin els nostres fills en néixer. Així que deixem darrere un país millor que el que ens deixen. Amb cada alè del meu pit de bronze que batega, aixecarem aquest món ferit cap un món fascinant. Ens enlairarem des dels turons d'or de l'oest. Ens enlairarem des del nord-est escombrat pel vent, on els nostres ancestres per primera vegada van entendre el que era rebel·lar.
Ens aixecarem de les ciutats vorejades pels llacs, en els estats de l'oest, mitjà Amèrica. Ens alçarem des del sud banyat pel sol. Reconstruir, reconciliar, recuperar i en cada racó conegut de país i de cada racó de la nostra pàtria emergirà la nostra gent, diversa i vella, malmesa i vella. Quan arribi el dia, sortirem de l'ombra, ardents i sense por. El nou alba florirà, en la mesura que li donem llibertat, perquè sempre hi haurà llum si només som prou valents per veure-la, si només som prou valents per encarnar-la.